Tras la muerte de Adolfo Suárez, primer presidente del Gobierno de la España Democrática, el pasado 23 de marzo en la Clínica Centro de Madrid, a los 81 años de edad, hemos decidido realizar un programa especial para rendir homenaje a la figura de este político clave para el proyecto democrático de España. Para ello, además de los colaboradores habituales del programa, contamos hoy con Luis Fernando Pérez Picó, alcalde de Monóvar entre 1987 y 1990, por el partido Centro Democrático y Social, fundado por Adolfo Suárez, junto con otros militantes de la UCD. En primer lloc, donar les gràcies a este gran home, que gràcies a ell, en aquests moments podem estar fent esta tertúlia i altres que han fet i han pogut i podem parlar lliurement de quasi tot en educació i en prudència. Este home ens va portar a la democràcia, un home que en principi se'l va criticar molt, després, com sempre passa, la història reconeix les persones quan ja s'han enterrat, desgraciadament. Però jo crec que hauria que reconèixer-li anys perquè ells vegueren també i mitjaren un poquet de la glòria que han tingut o que ara podem reconèixer. Segurament, si parlem de Suárez, a part de recurrir el bon recuerdo que tenim com a persona d'ell, oblidarem alguns detalls que no sé per què no se comenten tant. Resulta que Adolfo Suárez va néixer antes de la Guerra Civil. Se va casar amb una senyora que era filla d'un militar. Estava dins de l'últim govern del general Franco. El fenomen és que tinguera la cultura política suficient per comprendre que un país europeu té que ser democràtic, té que tindre partits i té que poder discutir les coses que la nació necessita. Bé, ahí estava Suárez. Claro, les oposicions que va tindre són primeres, hay que imaginar-se com era el final del franquisme. Quants ministres, secretaris d'estat i quantíssima gent havia pol·lulant alrededor d'aquella situació, no en pensar canviar-la, sinó en pensar ascendir un poc més i muntar a la cúspide. Ningú vol soltar el poder, el mando i el que se diu el control dels palacios al bones. Tots se resisteixen en totes les èpoques i en tots els moments de la història. Ixa és la gran faena de Suárez, que va poder desmuntar tota aquella força política, tota aquella organització de mando que havia sense que hagueren víctimes. Això, la veritat és que quan ho penses a través del temps, quan veus com han sigut els canvis d'aquest tipus en la història, en Anglaterra o en França o en Itàlia, i les víctimes que van haver, nosaltres vam arribar molt tard, diversos sigles després que altres. Però, menys mal que havia algú que sabia fer-ho, que és Adolfo Suárez. Hi ha alguns detalls que tampoc se comenten molt, com per exemple, que Adolfo Suárez, i en este cas el rei, no estaven sols. Perquè quan el general Franco està ja en una situació que se sap que és insostenible, el president de França, Giscard d'Estaing, va invitar al príncipe, que encara és príncipe perquè Franco encara viu, a anar a caçar a França. No tenien altra cosa que fer. Se va passar un mes en França. Després, quan va tornar, els aconteciments se desenvolupen ràpidament i ve tot el que ve, l'època del canvi. En aquest moment Europa està actuant, igual que en altres moments de la història, perquè
aquí en Espanya ja fa molt de temps que Europa decideix què sí i què no. Perquè tenim el cas, per exemple, de després de les guerres napoleòniques, que Metternich i companyia, en Viena, decideixen enviar a 7.000 hijos de San Luis per desfer la Constitució de Cádiz, perquè era l'única que heredava els punts de la Revolució Francesa. Claro, les testes coronades d'Europa això no ho volien. I en aquella època van enviar un exèrcit a un país que estava arruïnat per les guerres napoleòniques, arruïnat i saquejat, per desfer una Constitució. Pues en esta època que estem parlant de Suárez, Europa fa tot el contrari. Envia una flota perquè pugui fer-se una Constitució. I els dies que se va aprovar les lleis, la modificació de les lleis de partits i se va legalitzar el Partit Comunista, jo personalment vaig tenir que fer un viatge a Barcelona en aquests dies perquè tenia una cosa que solucionar allí i vaig anar en cotxe. En Barcelona estava el portaavions Fox i el crucero lanzamisiles Jan de Arc. En Tarragona havien 2 o 3 barcos més. En Castelló havien 2 o 3 barcos més. En Alacant havien 2 o 3 barcos. La flota francesa estava desplegada en tot el Mediterrani espanyol. Això no és una casualitat, perquè només que ha passat en eixa ocasió. La flota francesa està aquí perquè Europa està posant una garantia al canvi. Hay que tindre en compte que l'organització de l'època franquista estava baix el control militar i entonces podia haver una involució militar contra una reforma. Pues, un detall, en aquesta època el portaavions Fox llevava el Supertender, que és un avió que vola a 3 voltes la velocitat del sonido, i aquí l'únic que havien eren 4 avions de la guerra de Corea. O sigui que contra això no havia ninguna contestació i contra els míssils tampoc, no havia ninguna possibilitat d'enfrontament. No sé per què els historiadors este tema no el toquen. La premsa no el diu. I és un fet important. Claro, Europa està preparant l'ampliació del mercat comú, que ja estava en marxa. I compta en que Espanya és un país que també té que entrar. I allí és on veiem que Felipe González, que arriba molt després i mos entra en la OTAN, tenia un pas molt adelantat, que és el que va preparar Suárez, i en la part que li corresponga el rei, de fer que fórem un país demòcrata i que estiguérem dins dels nivells d'Europa per poder ser admitits. Pues no estaban soles del tot. Bueno, yo todo esto que ha dicho Luis Fernando lo desconocía prácticamente todo, pero bueno, lo que sí puedo decir de lo que yo he conocido de Adolfo Suárez es que me ha parecido el mejor presidente que ha habido en la democracia, porque tuvo en los momentos más difíciles de España, salidos de una dictadura, hacer el cambio que hizo, como tú bien has dicho, pues vamos, eso hay que tener un par de narices muy, muy grandes, ¿no? Yo creo sinceramente que ni Aznar ni Felipe González hubieran sido capaces de hacer esa política tan maravillosa que hizo Suárez, que fue, pues eso, legalizar el Partido Comunista, que eso era, bueno, pues los militares estaban... Perdona que te digo, que quiero puntualizar. Yo estoy convencido que Adolfo Suárez tenía una cultura muy amplia porque era un hombre de estudios. Pero lo que sí que estoy convencido del todo es que sabía muy bien por qué en la Segunda República no hubo ninguna oposición al Partido Comunista.
Estamos hablando del año 31, cuando se empiezan las primeras elecciones. Todos son legales. Sacó un diputado. El Partido Comunista. Sí. Entonces resulta que un Partido Comunista siempre ha tenido gente muy activa, muy fiel, pero son pocos. Si están ilegalizados, pueden mover muchas cosas. Si están legales, se quedan dentro de su terreno, que es pequeño. Suárez, como es un hombre que de ahí demuestra su amplitud de miras, los legaliza. Por cierto, que parece ser que fue Carrillo quien le prometió que estando legalizados, hasta que vinieran las elecciones, no se haría nada en la calle. Y lo cumplió. Que también hay que agradecerlo, que lo cumpliera. Pero fíjate cuál es la circunstancia. Hoy en día, el Partido Comunista sigue teniendo aquellas personas que lo mantienen, lo sostienen y que le son fieles, pero siguen siendo una minoría muy pequeña. Pues ya ves el revuelo que hubo entre militares y mandos y mucha gente que no quería de ninguna manera. Que por Es cierto, una falta de cultura. Que por cierto lo legalizó en Semana Santa, cuando todo el mundo estaba de vacaciones por ahí. El sábado santo. Incluso el otro día se comentó que fue una idea suya, precisamente, porque los jefes militares estaban todos de juerga por ahí, o de vacaciones. O sea, es curioso. En fin, son momentos históricos que creo que hay que recordar y agradecer a Adolfo Suárez que nos trajera la democracia a España, ni más ni menos, es que es así. Y quien no lo quiera reconocer, bueno, pues està equivocat, en mi opinió. Bueno, jo Adolfo Suárez, la veritat és que tinc que dir que me pareix que ha sigut una persona honrada. De fet, és que molta de la seva gent se va apartar, legalitzar el Partit Comunista, va ser molt listo, és veritat, perquè els comunistes en el carrer tenen força. Una volta legalitzat, els comunistes dins de sa casa tancats perden tot. I és el que va passar. I damunt se va negociar molt mal, perquè se va negociar en rehens. La gent d'esquerres no tenia poder. I després d'una dictadura, no sé, crec que va ser molt complicat, molt difícil pel Partit Comunista, i ahí, com diu Luis Fernando, hi ha gent fiel en les idees fixes, idees de comunista, de veritat, idees que jo admire. Jo no soc tan radical, no? Però ho respecte perquè crec que és gent molt honrada, però moltíssim, més que el que podem veure ara o que el govern que tenim, que desprestigia tot l'anterior. I sols puc dir això, que crec que era una persona honrada i legal, i que feia, segons les seues idees, el que considerava millor, no?, pel seu partit o per... No m'agrada dir España o la patria o cosas así. Yo discrepo, yo creo que él sacrificó su persona y su partido precisamente por España, que es lo que ahora no hace ningún político. Esa es la diferencia de Adolfo Suárez con lo que tenemos ahora. Él sacrificó todo, perdió, o sea, deshizo la UCD y montó el CDS y no le sirvió para nada, porque sus propios hombres, Landelino Navilla, presidente del Parlamento, del Congreso, estaba, en contra total suya y era nombrado por Adolfo Suárez. O sea, que él lo sacrificó todo por el bien de España, así de claro. A més, de fet, se'l van carregar els seus, no? Que el van abandonar, el van deixar tirat, però és que portava massa gent del franquisme. Moltísima gent. Yo creo que no está muy bien informada. No, qué gracioso. En ese aspecto creo que no. Bueno, la ventaja y la verdad no... No, ya, pero si es de centro, si este fue el hombre que creó el centro. El centro lo creó con la gente de derechas. Con la gente de derechas, claro. Con la gente que con lo que tenía disponible. Vamos, yo comparto plenamente lo que ha dicho Ramón antes,
porque Adolfo Suárez pues siempre ha estado en el plano de la honradez y se le tiene que reconocer pues que hizo una reforma política importante, que hizo los pactos de la Moncloa y que ahí tenemos la Constitución. Y yo creo que tenía muy poca gente alrededor, por no decirte que solamente el rey y alguno más, ¿no? Porque así le vinieron los problemas desde dentro de su partido. Y comparto también lo que dice José María, porque lo dio todo por España. Este hombre se metió en muchos follones porque precisamente era una persona muy ambiciosa políticamente, y ahora en los últimos reportajes que hemos estado viendo en la televisión, pues se puede apreciar pues la tenacidad que tenían las cosas para llevarlas a cabo, la soledad que tenía, porque nos lo han dicho y nos lo han repetido por todos los lados. Y yo para mí ha sido una persona que muy difícil, pienso yo, que pueda haber un presidente de gobierno, muy difícil pero no imposible, que esté a su altura. Y en cuanto a lo que tú dices del Partido Comunista, pues hombre, de alguna manera fue una sorpresa, porque incluso el PSOE estaba de acuerdo en reconocer al Partido Comunista, pero no en esos momentos, sino un poquito más tarde, después de las elecciones, ¿no? Y bueno, y luego le vino todo al revés, la gente le dio la espalda, y después de 40 años, pues se le ha reconocido, cosa que yo particularmente me alegro mucho. Jo crec que degut al seu carisma ens va obrir una finestra d'alegria i ens va fer clavar-nos o que ens agradara la política a molta gent, perquè jo era molt jove, entonces jo crec que tenia 19 anys, en ma casa mai sabia parlar de política, i va venir este home, va ser morir-se Franco, a plegar este home, i en ma casa va començar a parlar-se algo de política i la il·lusió, veies a la gent pel carrer sense... Vamos, havíem passat d'una època de por a una llibertat grandíssima i que tot això ens ha portat a estos dies que venim. I efectivament ara estem veient el que ha dit abans, ara estem parlant d'això i no vull d'això i altres voltes vam parlar d'altres coses que això no s'hagués... Jo quan tenia 18 anys, jo crec que quan va morir Franco crec que en tenia 10, quan tenia 18 anys això no se m'hagués ocorrit mai en la vida. Este home ens va portar molta alegria, moltes satisfaccions, ens va donar aquesta llibertat. També és veritat que els altres que el van acompanyar en aquells moments també van posar de la seva part. Tot el món va tenir que cedir part del seu terreno, perquè si no, no hauria sigut possible. Entonces, totes aquestes coses hay que donar a tots aquells. Avui, en aquest moment, pues, claro, ja han passat tants anys que no se pot comparar aquesta època a aquella època perquè moltíssima gent tot allò no ho ha conegut. No? La dictadura no ho ha conegut, molta gent no ha votat la Constitució. Totes aquestes coses ens porten a altres coses. Però, indudablement, el reconeixement com a aquesta gran persona, aquesta mà esquerra, aquesta mà dreta, esa reforma tan gran que han parlat aquí i s'ha parlat en totes les tertúlies de la política, ese apartar a tot això d'on veníem, com ha dit Luis Fernando, de portar-nos del règim, i que ell era un home del règim, i canviamos tot conforme a canviar, pues hay que ver. I jo m'alegra que s'hagi reconegut, però crec que se reconeixen les coses sempre tard. Jo crec que hay que reconèixer-les un poc abans perquè per lo menos puguen disfrutar-les. Jo m'incluís dins d'aquesta gent perquè jo, de fet, quan va deixar de governar, quan va dimitir Adolfo Suárez en el 81, si no m'equivoque, jo no estava ni en els pensaments i no he conegut ni he viscut de la política d'Adolfo Suárez de primera mà. Però sí que ha llegit i ha sentit i ha vist en documentals de l'època sobre la figura d'Adolfo Suárez i la veritat que tinc la mateixa impressió que esteu donant tots, aquesta figura d'honradès que avui en dia no podem reconèixer ningú polític. I ese fet és el que me plantejava jo l'altre dia. Adolfo Suárez Illana, que és el fill, anunciava que son pare ja la enfermedad anava a llevar-lo a la mort.
en les pròximes 48 hores i claro, van a començar a succedir-se els documentals, els reportatges, els discursos d'Adolfo Suárez i claro, jo el que me vaig plantejar és si Rajoy haguera viscut aquest moment, possiblement avui no estigueren vivint el que estem vivint, estos anys de democràcia. Des del punt de vista de que vega Mariano Rajoy com una persona nula en quant a la presa de decisions, sempre té que anar acompanyat de Moragas i, com dient, Suárez estava molt soles, sí que és veritat que la població espanyola va ajudar en que això aniguera per avant, a part de les influències exteriors que tenien d'altres països, com ve a comentar Luis Fernando, però veig, tenint a Rajoy en aquesta posició, en tots aquells apoyos i en la mateixa ciutadania, volent aquest canvi, haguera canviat totalment la història perquè no haguera tingut aquest poder de decisió i de convicció en la gent que va tenir Adolfo Suárez. Jo vull dir una cosa, vull puntualitzar una cosa que heu dit aquí, que se va carregar el partit i ell políticament. Jo crec que no, jo crec que ell sí que va, políticament sí que se va, quan va dimitir, se va quedar soles, però el partit, ell no se va carregar el partit se'l va encarregar escanant al seu alrededor. Claro, exacte. Escanant al seu alrededor. Vull fer-vos un comentari que va fer Adolfo Suárez en una reunió en la que jo estava. I estem parlant de primera mà. Quan el CDS, jo en l'època de UCD no militava, no estava en ningú partit i estava molt llarg de pensar que algun dia faria alguna coseta política. En el CDS va ser una carambola conèixer a Suárez en un sopar que va organitzar en Alacant i jo me n'anava al meu negoci de Benidorm i vaig pensar, com me pilla de camí, pare, sope, senga este home que me cau molt bé i després me'n vaig. Allí hi havia 1.000 persones. Jo era uno d'aquells. Però, clar, resulta que dels organitzadors en havia uns quants que de la discoteca Basarelli que teníem en Alacant me coneixien molt bé i quan me van veure, «Che, Luis Fernando, què fas tu per aquí?» Tal, «Quants haveu vingut de Monòver?» Jo dic, «Tu, pues ha vingut jo». Bueno, vinga, pues agarra així en total. Hasta ahí tot normal. Però quan se va acabar aquell sopar i després Adolfo Suárez va parlar, tots organitzats en fila, conforme anaven eixint les taules, passaven per davant d'ell i ell li donava la mà a tot el món. Jo soc el que fa 390 i arriba allí i també li dono la mà. Entonces, el que està al costat, aquí ja comencen els líos per mi. El que està al costat li diu, este chico, encara me diuen chicos, este chico ha venido él solo de Monòver. Che, Suárez me reté la mano y me dijo, te lo agradezco mucho. Che, un compromiso. Quan una persona aixina te dirigís la paraula. I jo soc tranquil·lo, no soc dels que s'alteren, però me sent tan comprometut que li dic, m'agradaria actualitzar el centre en Monòver, perquè s'havia desfet el de la UCD. Y entonces Suárez me dijo, hazlo y yo acudiré a Monòver. Ja s'ha acabat perquè darrere hi ha 500 persones més. I ell munta al cotxe, quan anava de camí per a Benidorm, anava pensant, estic clavant en una cosa que jo no havia pensat mai, esto no sé el que és. Després d'ahí, tota la història que ja conegueu. Però el que volia dir-vos és sobre la dimissió que has comentat ara. En una reunió que va haver en un congrés regional que se va fer en València, al que jo participava perquè estava en la provincial. Després va haver un sopar, estàvem allí reunits en petit comitè, potser 30 o 40 persones, perquè evitaven que Suárez estiguera molt carregat, perquè la gent només que vol que abraçar-lo i donar-li la mà i tot això. Entonces, quan això s'organitzava a aquest efecte.
I quan se va parlar de la dimissió, va comentar: han passat uns anys, 2 anys o així, no sé quants havien passat, pocs, i vist el que ha passat i l'experiència que tinc, ara no dimitiria. Faria dimitir els demés. Que se van quedar en la UCD, com l'Andelino, la Villa i companyia, que se pensaven que havien escalat el poder i que anaven a sacar altra volta 164 diputats i se van quedar en 11 o 12. I entonces allò ho van considerar el desastre més gran del món, que ho era. Claro. Per què? Pues és que, claro, aquí arribem a una de les qüestions polítiques. La posició de central, partit de centre, no té un bon apoyo. O sea, l'esquerra té els grups d'esquerra que, com estan, diguem, maltratats per la dreta, no per les persones de la dreta, me refereix al capital i les circumstàncies de les empreses i tot això, formen una esquerra que sempre serà esquerra. La dreta, com té que defendre els seus interessos, que tenen de sempre i que segurament se s'han guanyat treballant o fent negocis o el que siga, doncs ells tenen una condició, sostindre les seues posicions. Però parlar del centre, ¿y el centre què? ¿En què se apoya? Aquí en España el centro era Adolfo Suárez. Ell era la bandera. Per què? Pues perquè el centre era el que havia portat la democràcia i entonces tenia ese valor. En Alemanya, el partit de centre, que existeix de sempre i és un partit minoritari i quasi sempre està de bisagra en el govern, ojo, tant en govern de la dreta com de l'esquerra, ha estat en tots. Allí li posen centrum. És que té un punt de referència i d'apoyo que no li falla, perquè el centre d'Alemanya representa als catòlics alemans. Claro, en un país majoritàriament protestant, este grupo té un representant que és el centre, i aquest centre sempre saca una quantitat de diputats que sense ser majoritari és important en el país. Però aquí en Espanya això no estava. L'Andelino Lavilla li va passar que quan se va sacar la bandera de Suárez, el portador de la democràcia, el centre no era res. Y así no se va a quedar en res. Bueno, refugien cada uno por un puesto. Sí, pero el problema de UCD era eso, que había muchas familias políticas que todos querían mandar. Llegó un momento, ¿verdad?, que querían mandar unos, querían mandar otros. Estaban los liberales, estaban los socialdemócratas, estaban los demócratas cristianos. O sea, habían un conglomerado. De querer escalar al primer sitio, quitando al que ha hecho el milagro, es porque en nuestro país tenemos un defecto. ¿Uno nada más? Uno muy gordo. Los otros para otro día. Y es que cuando hay algo que vale, que brilla, o que puedes arreglar la situación, todos hacen lo posible para quitarlo. En Francia, por ejemplo, la historia de Francia tiene unas crisis tremendas que un país poderoso, rico y poblado como Francia ha estado a punto de desmembrarse 40 veces, pero siempre ha salido una Juana de Arco, o un Napoleón, o un Clemenceau, o un De Gaulle, que en ese momento ha salvado al país y lo ha situado donde está. Aquí en España, hombres de esa talla como la de Adolfo Suárez han habido a través de la historia. Se los han cargado siempre. Hombre, che, qué pena. Qué pena. Así no es. Los han dejado actuar. Y es por... Esto ya es una opinión personal. Cuidado que las opiniones personales a veces son muy resbaladizas. En los países de nuestro entorno, hombre, los primeros que lo hicieron fue en Inglaterra Cromwell, pero eso casi es el final del mediodeo, que hizo la revolución en Inglaterra, pero fue el primer país democrático
de Europa. Después conocemos la Revolución Francesa de 1789, el Resurgimiento italiano en 1800 a mitad, la gran operación de Alemania, de la unión de todos los principados, condados y reinos, a finales del siglo XIX, pero es una revolución hecha de una forma u otra, en la que todo lo que había antes no lo había y se hace una cosa nueva. En España no se ha hecho nunca. Todavía la herencia de la época de los reyes católicos está vigente. Los que en aquella época participaban con los reyes en la reconquista de los territorios siguen siendo los propietarios de esos territorios. Todavía tienen los privilegios de aquella época. Claro, hay una fuerza que quiere sostener su situación, una fuerza grande y poderosa, porque si no fuera poderosa no se sostendría. Y esa fuerza, como nunca se ha podido tocar, y cuando alguna vez se ha querido tocar, como en el año 31, que se quiso hacer una reforma agraria, que se quiso poner impuestos a los grandes terratenientes, y después vino una guerra civil. Después vino Franco. Después fue una guerra civil, pero... Què te penses que feien? Defendre el que havien sigut sempre. Un cop d'estat. Sí, no t'equivoques, estem parlant del poder d'eixa força que existeix des de fa segles. És que això no és... Ara, en la democràcia i a través del temps, tot això ha anat modelant-se un poquet i suavitzant-se, però no és perquè algú ha dit que va canviar-ho, sinó perquè durant segles el poder era la propietat de la terra. I el que tenia la terra tenia tot el poder. Però quan el capitalisme ha desenvolupat i la indústria ha desenvolupat, el poder de la terra ja és de segona categoria o de tercera. I això ha fet que tot hagi vingut a no tindre tant de valor. Però ara en aquest moment són esàtics i altres coses. Cuidado, el problema mai en la vida s'ha intentat solucionar. I allí estem en uno dels líos que este país té allí en el cofre guardat, però que els demés països d'Europa ho van solucionar fa molt de temps. Jo, des de luego, quan estava Guillermo parlant de xiquis d'11 anys o tal, quan li toca este home, a Rajoy, el dia que falte, a Rajoy, a Aznar, a Felipe González, a Zapatero, a tots els que han hagut, no? A tots els presidents que han hagut. Des de luego no m'imagine, perquè no m'imagine posant reportatges de Rajoy i que els xics tinguin que creure els cuentos de María Sarmiento com ho conta ara. Que això des d'11 anys tinguin que sentir-ho les noves generacions que ens està inflant, que esto és fortíssim. El que passa aquí, ese respecte i esa cachassa i això que li veies a Suárez d'un home que en la seva paraula jo crec que era suficient, no sé, de la gent està d'abans que no li feia falta afirmar coses, això estos que allà eren i els que han hagut anteriors, vamos, ni pensamiento. Pero yo sí creo que Guillermo lo que ha intentado comparar es que si hubiese sido Adolfo Suárez, Mariano Rajoy, no, él personalmente opina que Mariano Rajoy no hubiese sido capaz de hacer lo que hizo Adolfo Suárez. Además ocurre una cosa. Las comparaciones o les comparacions personals, individuals, no poden fer-se soslayant el temps, parlant que una cosa era fa 30 anys i l'altra cosa és ara. Ni les persones tenen la inquietud de fa 30 anys, ni les necessitats són les mateixes. No venim del mateix puesto. Això no se deu de fer, perquè se n'ix fora del context. Altra cosa és que tinguem l'opinió personal de que mos pareix que no seria així i que no haurà pogut ser. Vale. Però no se pot posar en un sac els anys i les persones. Correcto. És impossible.
És impossible. Sí, Les circumstàncies no són les mateixes, està clar. Però és que per això jo vos he dit abans... No estic defendent a ningú. No, si está clarísimo lo que has dicho, perfecto. Es que lo que va fer Suárez en aquella època és que aquella època és una altra, no se pot comparar en esta, no, igual dirans que han passat 34 anys, les circumstàncies són totalment diferents. En aquells moments tot el món volia lo que se hi va donar, que era esa llibertat. Per què? Perquè venien de 40 anys d'estar callats i no podia parlar a ningú i era por i era... Tu saps el fenòmeno aquell que fa Suárez de crear de la nada i en 4 dies, sense ninguna tradició, un partit que se diu la UCD, però per què no li posa un nom rumbumbante i li posa centro? Perquè és el que se demandava en aquell moment. En aquest moment el país, els ciutadans d'aquest país, que encara tenien por. Claro, si es que encara tenien por, encara estaven els militars ahí, mucho cuidado, que ningú s'havia sacat els galons. I la gent tancada, Van votar el centre perquè no fora ni l'esquerra ni la dreta. Això va ser una sabidoria nacional increïble. I això va ser un pas decisiu. Però no, a veure, si jo he dit abans que en ma casa no se parlava de política, no se parlava. Per què? Perquè jo vaig conèixer els meus abuelos, jo tenia 10 o 18 anys, perquè els meus abuelos estaven vivint en Tánger, perquè se n'havien tingut que anar, però el meu abuelo era republicà. I en ma casa això estava prohibit. No sé, jo jamás en la vida havia parlat en ma casa ni havia sentit als meus pares. Pero no en tu casa, en la casa de todos. Bueno, claro. Estic parlant de la meva. Però el que jo volia dir és, per exemple, com ha canviat el temps de tenir polítics de qualitat a tenir polítics que no tenen ninguna, a parlar en aquesta època de política, a odiar la política, que és el que està passant ara actualment. No, això s'han encarregat de les polítics de portar-nos aquí. Claro, però és que són figures que ens representen i el que volia era jo, d'alguna forma, ensalçar la figura d'Adolfo Suárez, que va fer creure a la ciutadania espanyola en un futur. Avui en dia la gent és del país per buscar-se el futur, perquè veu esto com a que no té solució. I és el que jo volia dir, que va fer possible aquest canvi i mirar per avant, no sols el canvi, perquè el canvi podia haver-se trencat el 23 de febrer, quan estava prenent possessió Calvo Sotelo. O sigui, que la gent va voler caminar per avant. Claro, si es que era lógico que fuera así. Es que la gent volia això o això, si és que no havia altra cosa. Si es que bueno, era això o tornar no, pero la gente volía ya. Como ha dicho Luis Fernando, el que Suárez pusiera centro, efectivamente, era para delimitar ya de una vez por todas que no se hablara ni de izquierdas ni de derechas. Que eso se borrara del mapa. Porque si no, aquí estamos. Ahora creo que estamos igual que eran 36 las izquierdas y las derechas. Y Adolfo Suárez consiguió que eso, eliminarlo. Y yo me atrevo a decir una cosa, que yo no tengo, nada para poderlo hacer, pero bueno, me atrevo. Si Adolfo Suárez hubiese seguido, yo creo que hubiese fundado la socialdemocracia aquí en España. Pero vamos, casi seguro. En la època del CDS, que Adolfo Suárez se ho deixa tot perquè té la dona i la filla en una situació gravíssima i perquè no estava satisfet en els vots que havia recibit. Però, cuidado, havia 11 diputats nacionals i aquí en la Comunitat Valenciana d'Alacant n'havien 4, no sé, és que havien de València o de Castelló, però d'Alacant n'havien 4 que jo tratava en ells a diari. Lo qual vol dir que el partit en aquest moment tenia representació. Te imagines actualment un centre que tinguera 11 diputats? Decidiria la meitat dels governs. Pues sí. Però, claro, desapareix Suárez, desapareix el partit. Ja tenim la UCD. Desapareix Suárez, desapareix la UCD. Desapareix Suárez, desapareix el CDS. És que en el 82, quan ell funda en el 82, el CDS, en el 82, ell en les 6 eleccions saca 2 diputats. En els següents en saca 10. I en els següents 14, que és que ja quan ell dimitís. Esos 14 son. 11 eren de Madrid. Hay informes de algún psicólogo o psiquiatra que dice que debido al esfuerzo mental que hizo en sus años políticos,
que posiblemente le hayan influenciado mucho para tener una... Sí, estos días lo he oído yo en alguna tertulia. Del Alzheimer durante 11 años, cuidado, que son 11 años. Pero además ya empezó a desconocer a la gente, hasta claro, su hija. Y al rey, con la foto esa tan famosa que hay, sí, que va cogido... Sí, pero que es estupenda esa fotografía. És una persona que va fer el que va fer després en el pas de Sants, veure com anar desenvolupant-se la política, veure el que hi ha avui en dia, això tendría que ser mortal. Pero María, también de la familia y esas cosas, vamos a ver, sí, pero eso es lo que... Pero es que nosotros no sabemos si Suárez hubiese continuado o no, y entonces quizás no estuviéramos en esta situación, porque él hubiese, yo estoy seguro que él tenía una amplitud de miras tremenda, sí, pero... y de modernizar España y ponerla en Europa, pero vamos, como la primera. Y yo no estaba con Suárez, ojo, me ofrecieron en la UCD ir en las primeras elecciones municipales y le contesté a los del UCD en aquel momento, y yo, si voy en una lista, iré en la del PP, entonces Alianza Popular. Eso, vamos, ahí están, algunos quedan vivos de esa historia. O sea pero yo no dejo de reconocer que Adolfo Suárez ha sido imprescindible para que España haya salido adelante. Yo no sé si habéis leído la anécdota, pero a mí me gustaba creerla y realmente es cierta, ¿no? Cuando le advierte a su hijo, con 9 años de edad, le dice, mira, estamos todos amenazados. Si algún día, a la salida, a la entrada del colegio, te secuestran, yo me voy a poner al lado de España y no voy a dar el brazo a torcer. Eso es muy duro decirle un padre a un hijo, Porque no hemos capado. ¿Me entiendes? Por ejemplo. O sea, ahí te demuestra la calidad política, no humana, porque yo humanamente lo critico. Claro, es mi hijo y yo, vamos, hago por mi hijo lo que tenga que hacer. Pero se lo dijo claramente. Com bé dia José María, podia haver continuat Suárez en política si no ell, diguem, el rebufo de la gent que d'alguna forma inspirat per aquesta figura política podia haver continuat en un partit que haguera sigut molt interessant des del punt de vista que sí que faria el partit bisagra entre esquerra i dreta a governar uns anys en uno, altra legislatura en l'altre, i ser una alternativa de centro a nivell nacional, perquè en els últims anys les legislatures sempre s'han tingut que buscar el apoyo, o sigui, els partits majoritaris, ja siga tant d'esquerra com de dreta, han buscat apoyo en nacionalistes i en partits minoritaris que tenen representació gràcies a autonomías. No, y gracias al sistema electoral que tenemos aquí, porque en Cataluña no tenían por qué tener tantos diputados. Y además, los gobiernos de Aznar, que así fue, se apoyó a los catalanes y también con los vascos para gobernar. Sí. Y ahí están los catalanes y están los vascos. Dando por saco. Va a tener que buscar el apoyo del partido andalusista, de Rojas Marco. Exacto. Ningú va donar l'apoyo i l'únic que se'l va donar va ser ell. I per ahir Andalusia va sacar prou. Sacó mucha tajada. Com no podem fer recuperacions sobre si haver seguit, però sí podem calcular que si haver existit un partit de centre, per els governs que han sigut molt impetuosos és haver servit de freno, i pas que van ser molt lentos, que no avançaven, haver servit d'accelerador en un Adolfo Suárez enmig. Claro, això sí que ho sabem, perquè com coneguem la persona, el seu dinamisme, la seva velocitat mental, la seva capacitat, és una llàstima que el país l'hagi perdut, perquè en tots els governs que han hagut diferències molt grans, unes voltes feia falta xafar l'accelerador i altres voltes feia falta xafar el freno. I per això fa falta un partit que hi hagi algú amb molt de coneixement que serveix capaz modular, regular, suavitzar la cosa. Sí, perquè els nacionalistes, i en aquest cas els catalans són els que més han col·laborat, han aconseguit fer negoci. Fondos, diners, a canvi d'apoyo polític.
però no han regulat res del país. O sigui que és possible que s'hagi servit a ells individualment, però als demés no mos ha servit per res. Sí, señor. Totalmente de acuerdo. Sí, totalmente de acuerdo con esto que has dicho. Uno de los momentos más recordados es el 23F, el día del golpe de Estado. ¿Dónde estabais en ese momento? ¿Cómo vivisteis esos momentos? Ya que yo no lo viví. Teniendo en cuenta la figura de Adolfo Suárez en ese momento, que entre otras cosas no se escondió bajo del asiento cuando oyó los tiros. Va salvar el honor de tots. Bueno, jo sí que podia on estava. Jo també. Ho tinc clar. Estava en Pinós en la cafeteria. I eren les 6 de l'esprà i va venir el sargento de la Guàrdia Civil, perquè tenia molta amistat amb mon pare, i va dir: Ramón, cierra la cafetería, coge el coche y ponle gasolina por si acaso lo necesitamos. Por si acaso lo necesitamos. Van tancar la cafeteria, van agarrar i me'n van anar a casa. I van estar allí en casa, ma mare, mon pare, el meu germà i jo, hasta la 1 del matí, que va així el rei, llegint el comunicat aquell que va dir tal. Bueno, va ser un dia llarguíssim i afortunadament no va passar res i tot va quedar en un susto, però van ser unes hores molt complicades perquè, claro, allí la cosa estava molt calenta i en Pinós hi havia carreres, En Pinós hi havia carreres en aquells moments i hi havia coses. Entonces, pues, jo feia poquet temps que havia conegut els meus abuelos i jo d'això no coneixia res de tot això i ho van passar prou. Una nit molt llarga. Sí, efectivamente. A mí me pilló, porque me acuerdo perfectamente, Campos tenía una tienda de electrodomésticos ahí en el edificio que desemboca en la calle Santa Bárbara. Y yo estaba ahí, llevándome algo, porque teníamos muchísima amistad, y llevándome algo. Y, oye, ¿qué ha pasado? Cogí el coche y me fui a mi casa, que entonces yo vivía en la Plaza de Toros, en los pisos estos que hizo Ernesto Sabater. Y ahí me pasé, igual que tú, la noche, delante de la tele, bueno, sin saber qué iba a pasar. Yo sí, como ha dicho Ramón, a mí me llamó mi mujer, creo que fueron a las 7 por ahí, me dijo, oye, que ha habido un golpe de Estado, tal. Me quedé sin saber qué responderle. A las 8 cerré la fábrica, me subí para mi casa y, como tú has dicho, Ramón, hasta la 1 o la 1 y pico que salió el rey a dar el mensaje, ¿verdad? Ahí esperando a ver. Y bueno, jo pues, el que puc contar d'aquest tema ho faig en honor a ell que ha nascut després. I així comprendràs un poc el perill que va. Jo estava en la Renault canviant-li l'oli al cotxe. Era al final de l'esprà i era l'hivern, era de nit. I de moment entra una persona molt coneguda de Monòver, però com ja ha mort no direm el seu nom. Però és molt conegut, tots els que estem aquí el coneguem molt. Heu vist, heu sentit, pues què se pensaven? Que pues no sé què pensaven ixos que anaven a quedar-se aixina, ja està allí la Guàrdia Civil, ara tots al puesto i tal. Jo me vaig quedar. Home, jo soc prou blanc i me vaig quedar com el clarion. I està allí. Però el camí d'allí a casa vaig pensar, per lo menos durant 2 o quizás 3 hores no passarà res en els pobles. Perquè tot això tenen que mobilitzar esforços, tenen que fer. Entonces, ara és el moment de fer una compra extraordinària, de posar gasolina als cotxes i de preparar-se per lo que puga vindre demà. I ho vaig fer. Vaig agarrar a la dona i li vaig dir, he anat al puesto i comprat tot el que tinguis. I jo me'n vaig a l'altre puesto i també he comprat tal. I posa-li gasolina al cotxe i ompli-lo. I jo a este ja se l'ha posat. Ara me lleve la moto i li posa també. Però què passa? Pot passar, però ves i fes. No va passar res. Però jo vaig estar fins a les 3 o 4 del matí en la ràdio també, en l'oïdo. Va ser una nit molt llarga. Un dia molt llarg.
Jo estava en casa, en els meus fills xiquetets, hi havia un amic de València en casa. I aquell, clar, se va quedar davant de la tele, era un amic meu, Salvador, altíssim, i davant de la tele diu, buah, Milán del Bosch, tal, se va soltar un taco, i ja vam estar pendent tota l'esprada, tota la nit. Mucho cuidado, que el país, la musiqueta en ese moment va estar, jo no sé com va poder ser que no passara res. Perquè és el que estàvem parlant abans, la gent tenia tantes ganes de llibertat que no va passar res, perquè si només hagueren hagut 4 locos per ahí, que hagueren pegat 4 tirs, possiblement no estaríem parlant aquí de que no va passar res. No, però és que hay 2 o 3 forces que impedeixen que passi res. Una, que el que creu en la democràcia i la llibertat, o el que creu o el que la desitja, se queda quiet a l'espera de veure si se soluciona. Una altra, la por. Encara queda la por. No me refereix la por dels joves de 16 anys, que van néixer molt després, però tots els que havíem viscut des de l'any 30 i tants o 40 fins ara, saben que en una situació d'aixes, què va passar? Pot passar algo terrible, molt terrible. I entonces, totes aquestes circumstàncies juntes va fer que ningú se manejara. En València no circulaven els cotxes, no havia gent. En els pobles no se va manejar ningú. Ningú va fer res, ni una quidra per telèfon. Jo crec que també va ser perquè estaven tots els jefes dins del Congrés, estaven tots allí dins del Congrés i entonces no va haver margen de maniobra de que ningú se n'haguera anat un poquet del pistó i haguera pres alguna decisió que després s'hagueren arrepentit. Però com estaven tots allí dins, qui pegava el primer pas? Ningú. Pero es que yo aquí, es un misterio para mí. O sea, el rey elige a Adolfo Suárez como presidente del gobierno, al que fue ministro secretario general del movimiento con Franco. Y cuando el golpe de Estado, si el rey estaba tan a gusto con Adolfo Suárez y que Adolfo consiguió lo que se ha conseguido, y que si el rey estaba implicado, que si dejaba de estarlo, que si no sé. Ahí tengo yo una confusión que no... Yo creo que si el rey hubiese estado implicado, el golpe de Estado... Jo sí que... Sí, i el primer que hagi volat és ell, en un govern militar. Com? No sé, jo crec que... El jefe de les Fuerzas Armadas. És igual. Creo que no estaba involucrado. És que Franco no el va posar antes de morir-se. Pues... Porque no le dio la gana. Claro, perquè volia manar ell, un militar. La meva visió... Va posar el món al camps. Torna un poc a lo que vos ha dit al principi. Dubte molt. Fíjate bé, jo provinc d'una família republicana. No podeu dir-me que soc monàrquic. Sé molt, cada un té la seva inclinació. Però jo estic convençut que el rei no està implicat en aquest cop d'estat perquè el rei està comprometut en Europa. El rei ha estat tratant aquest tema en Giscard d'Estaing i ha tingut l'apoyo necessari de la flota francesa quan s'han legalitzat els partits i quan s'ha fet tot això. El país ja lleva diversos anys funcionant democràticament. Per què té que perdre la seva carrera o arriesgar-la simplement? El rei no pot clavar-se en una aventura d'aquest tipus. Això està mal calculat. El rei no està clavat en aquest tema. No pot ser un cop controlat? No lo sé, yo no lo sé, pero es que es muy extraño. Para mí resulta extrañísimo que el rey estuviera metido ahí, siendo que Adolfo Suárez era entonces presidente del gobierno, que fue el día que había dimitido como presidente. Bueno, estaba en funciones porque se estaba votando la investidura de Calvo Sotelo. Però el rei també era el més al mando, és el més al mando de l'exèrcit. Claro, naturalmente. Jo partix de que no és un rei molt intel·ligent, crec, perquè jo no l'he sentit mai parlar, sinó ho lleva tot escrit, i la veritat no està molt allà. No. Jo crec que ell va estar implicat i quan se va donar compte de lo que podia passar, que el primer que tendria que haver eixit d'aquí era ell, va recular. No se jugaba... Se lo jugaba claro, todo. Se jugava tot. Se lo jugaba todo. Però és que per una part que ell era el rei, però també és el màxim... Pero vamos a ver, perdona.
si la Constitución, la reforma política, todo se hizo con ruido de sables detrás, claro. Con ruido de sables. Nadie quería perder lo que tenía. ¿Y qué es lo que pasó? Pues nada, adelante, poco a poco, y esa es otra de las cosas que se le tiene que reconocer a Adolfo Suárez, que con ruido de sables lo sacó todo para adelante, y si no tiene el apoyo del rey, no hubiese sacado absolutamente nada, efectivamente. El apoyo de l'esquerra també. El apoyo de l'esquerra. A ese comentario voy a hacer un símil. Si quan se fa la reforma política se legalitzen els partits i se crea la democràcia, se va tindre controlat l'aparato polític franquista, ojo, que era molt gran, molt organitzat, hi havia moltes persones i estaven molt acostumbrats al mando. I no va reaccionar perquè hi havia moltes coses preparades perquè no reaccionaren. Lo que ocorreix el 23F és que el foc està apagat, però queden brases. I els brases ixes se menegen. Però no és la foguera, només que són les brases. Com voleu que el rei, la monarquia, una institució d'eixa categoria, estiga clavat en una aventura de brases? No. Si yo no he dicho que estuviera medido. Es una cosa que, como hay quien lo ha dicho, yo por eso digo que no entiendo, siendo Adolfo Suárez presidente del gobierno, como el rey. No puedo entenderlo. Yo es que cuando quería sacar el tema del 23F era sobre la figura de Suárez y Gutiérrez Mellado, que están los dos a una en ese momento, y que impone... Mellado, me cachis en la madre. Un home que pesaba 58 kilos, enfrentarse allí al coronel. De un empujón lo tiraron al suelo. No lo llegaron a tirar. Pero casi. Sí. Pero es ese momento en el cual creo yo que se ve la fuerza, porque de Suárez, que le dice, pero ¿quién te envía? ¿Quién está al mando de esta operación? ¿No? Que es uno de los momentos que se escucha. Jugándose la vida. Y no se preocupa ni de otra cosa, sino saber quién lo envía, porque él se impone diciendo, yo soy el presidente del gobierno. ¿Quién te envía? Y creo que ese es un momento clave, yo creo que... El tema estaba per Carrillo, que sería el primer que hagueren matado, Pues no mataron a nadie. Bueno. El tema estaba en que Armada fue uno de los más implicados en el tema. Sí. Y esto viene porque el rey le quiere imponer a Adolfo Suárez en un momento determinado, no imponer, le comenta que el general Armada tiene que estar íntimamente ligado con todas las operaciones que está haciendo de reformas y demás. Y Adolfo Suárez se niega en rotundo a que Armada esté en cualquier reunión, en cualquier acuerdo. Y entonces, yo creo que pasa que Armada, a medida que iba al Congreso de los Diputados, fue cambiando el planteamiento y diría, pues yo me retiro. No lo vamos a saber porque este hombre ha fallecido y no lo ha escrito, vamos, que se sepa. Armada esa noche creo que fue a visitar al rey y el jefe de la casa del rey no le permitió entrar, ¿no? Entonces se fue al Congreso mandado por quién. Porque lo que mucha gente pensó y pensamos es que el rey tardó mucho tiempo para hacer el mensaje que hizo. O sea, para dar el mensaje que en televisión española coordonada, de ahí no podía salir nadie. Bien, pero ahí queda una cosa en el aire. Yo la dejo en el aire por eso precisamente, porque no soy yo, sino lo he oído en comentarios con muchísimas personas. Eso es justo lo que Jordi Évole quiso denunciar con el falso documental este que hizo sobre el 23F, creo que era Operación Palas, que dijo que todavía no se pueden consultar esos documentos y que hasta dentro de no sé cuántos años no se podrá saber nada porque falleció Armada, ¿no? Hace un año o algo así. Y entonces no se puede saber nada hasta años después de la muerte del último. Los desclasifican, claro. No, volviéndolo, precisamente quería comentar que
cuando estábamos sobre la noche del golpe de Estado, pues estamos divagando. Porque la verdad es que fantasías, nadie sabe, de momento hoy por hoy no se sabe nada. Y volviendo, comentando lo que decía Pascual de aquella noche, que sé que contar mi batallita, yo estuve en un piso escondiendo papeles, y nos llamó la atención que creo que exactamente fueron a las 2 de la mañana. A todos nos llamó la atención aquella noche la hora, como decía Pascual, en que salió, porque si mal no recuerdo a las 3 de la tarde se comentaba, y parece ser que era verdad, en el cuartel de Benalúa estaban formados para ser uniformados totalmente, para salir a la calle con sus, ¿cómo se llamaban aquellos trastos? Los celmes, tal. Entonces, hasta las 2 de la mañana el rey no apareció. A las 2 creo que no. Y es lo que... Bueno, 2 menos 20. Sí, vale. Un personaje que tiene todo el poder, dispone de todos los medios, todo a su servicio, si lo tiene claro, lo tiene claro. Que es demócrata. Eso es el recuerdo que tengo yo de aquella noche. Y por otra parte, pues en principio sí, se pasó una mala noche, un mal día, una mala semana siguiente, pero estabas un poco tranquilo porque veías que aquello no tenía sentido. Más en el mundo que en la Europa que nos movíamos. De democracia habíamos querido entrar ya. Esto en un país, con perdón para los países caribeños, en una república bananera, pues hubiera tenido sentido, pero vamos, que hubiera durado poquito tiempo. Rápidamente el poder económico, más que nada porque no interesaba económicamente, no tuvo éxito, no hubiera tenido éxito, pero bueno, sí, se pasaron malos días. Y vuelvo a repetir, nos llamó a todos la atención la hora en que el rey salió a apoyar a la democracia. Sí. Yo a eso voy a ponerle unas cosas. Antes habéis nombrado que el viernes el hijo de Suárez anunció que la muerte estaba ahí. Os tengo que decir que los jefes de Estado y los reyes se mueren en la fecha que conviene, porque hay que movilizar un protocolo. Es muy posible que el viernes ya estuvieran. Digo, es muy posible porque no hay que ponerle mentiroso a nadie, pero eso siempre ha funcionado así. Cuando el rey esa noche tenía que salir, no puede salir a hacer un discurso hueco si no ha movilizado primero todos los hilos que garantizan el éxito. Entonces eso no se puede improvisar. Eso es un mecanismo de mando, de órdenes, de consultas. Y cuando todo eso garantiza la actuación, se hace. Porque si una actuación de ese tipo se hace a destiempo, puede crear una provocación terrible, que es lo que no se desea. O sea que hay que tener mucho cuidado en esos asuntos, porque son asuntos de lo más alto del gobierno y del mando. Nosotros somos de pueblo, pero comprendemos que es así. Sí, yo, no es mi opinión, pero yo leí que el rey tuvo muchos problemas con muchas capitanías generales y tuvo que ir convenciendo una a una, menos a Milans del Bosch, que al final, bueno, como vio que no tenía apoyo ni de la Brunete en Madrid, que es la que estaba dispuesta a salir rápidamente, entonces tampoco salió, entonces Milans del Bosch se retiró, pero él tuvo que pactar con todos los capitanes generales que no se movieran del tema. Estaba diciendo Luis Fernando, la jugada principal, la duda más fuerte, era la Brunete. La Brunete es la primera división blindada que tiene el país, y en aquella época, y puede que ahora también, la más organizada y equipada. Si esa división se pone en marcha, va hacia Madrid, en Madrid no hay ninguna fuerza que se pueda oponer a ello. Hombre, si hay tiempo sí, pero si no hay tiempo no. Entonces, eso fue un lapsus tremendo en el mando supremo para saber qué pasa ahí.
Y cuidado, que no solo hay que hablar con el general, hay que hablar también con los coroneles que tienen el mando de las fuerzas. Y el cabo. Pero eso escapa a nuestro conocimiento del tema. Eso está más allá. De todas formas, Luis Fernando, por aquella época hubieron muchas reuniones de Gutiérrez Mellado con los altos mandos del ejército en distintas partes de España. Por ejemplo, estuvieron en Cartagena, en Valencia también estuvo, y no sé qué otras partes más. O sea, quiero decir con esto que el rey debiera de estar entera perfectamente, por lo que os ha comentado antes, perfectamente entera de todos los movimientos del ejército, de los generales, de los coroneles, de los... en fin. No necesariamente, pienso yo, que no necesariamente. No, es por lo que se ha comentado, que el rey cuando tiene que dar una explicación... El rey era demócrata y los otros no eran demócratas. Y así lo demostraron. ¿Cómo, perdón? Que el rey era demócrata que la y los que estaban a cargo de todas esas capitanías no eran demócratas. No, correcto. Per tant, si era així davant, Joaquín, ell se n'ha gratucat d'aquí. Totalmente. Pues entonces es lo que vas a decir, y dices, no, ni poco. Si yo lo que quiero decir, Joaquín, o sea, lo que has dicho tiene razón, pero lo que quiero decir yo es que el rey debiera de estar informado en cuanto a dar el mensaje a la 1:30 de la madrugada de todos los movimientos que estaban. Entiendo que era demócrata, claro que lo era, por supuesto, si no estaríamos una dictadura. Se ha comentado de que el presidente Suárez ya sabía que había algo, que había un movimiento, que había algo los días anteriores. Correcto, sí, eso era correcto. El día que estuvo Adolfo Suárez aquí, sabéis que después nos fuimos a mi casa de Londón, comimos allí, hicimos una partida de carambolas, porque hasta las 8 de la tarde no tenía que ir a Alicante. Cuando en Alicante me dijeron que Adolfo Suárez iba a venir, yo reclamé que me había prometido venir a Monóvar. Entonces hubo un contacto y dijo que venía por la mañana. Y se creó un hueco. Si vamos a Aspe, que también querían, ya que venía a Monóvar, que pasara por Aspe, y vamos a Monóvar, a las 11 hemos acabado, y hasta las 8 de la tarde en Alicante no hay nada que hacer. Y yo les dije, no pasa nada, yo preparo una comida para los que estemos allí estaremos cómodos, habrá fuego, sí, y allí cabemos todos. ¿Cuántos son todos? Pues seremos una docena. Pues claro que cabéis todos. Pues nada, ya está así arreglado. Esa fue la suerte mía de poder recibir en casa a Adolfo Suárez, que això no t'ho pots creure quan passa el temps, però se va presentar així. Adolfo Suárez parla molt i té moltes coses que contar. Vaig a dir-vos una cosa. Això és un pensament, una apreciació meu. Quan vam estar prenent cafè, que vam estar allí en el saló de la xumenera, sentats allí en el sofà, i Adolfo se va passar allí 2 hores parlant, pues és que ningú tenia ganes de parlar perquè el que volíem era escoltar. Mos va contar coses, com per exemple, havia un problema, crec que era en Aràbia Saudita, en el que Inglaterra havia trencat les relacions diplomàtiques i s'havia fet càrrec la delegació espanyola dels interessos inglesos. Havien passat uns mesos, això estava a Xina, però Adolfo Suárez va a no sé quin puesto d'Europa, que està també Margaret Thatcher. Y entonces Margaret Thatcher avisa a Suárez de si podien entrevistar-se. Suárez li diu que sí i s'entrevisten. I Suárez conta, jo vaig arribar allí, Margaret Thatcher, tot lo inglesa que se pot ser era ella, i entonces el saluda, li diu que el veu molt bé, li pregunta per la família, després van parlar de que no plovia eixe dia, i després del color del cel, i de tot el que fera falta, i diu, i llevàvem mitja hora fent complits, i aquella dona no soltava prenda. I diu, i jo no pensava dir-li què és el que vols. I per fi diu, bueno, com està el tema este que lleveu allí, que el tema que Espanya tenia que representar davant d'Inglaterra. I entonces van parlar d'aquest tema. Este detall el conte en raó té. Adolfo Suárez, que tratava amb Margaret Thatcher, que era amic del rei,
hi ha alguna instància més alta per tratar? Tratava en el nivell més alt que existeix. Pues jo crec que el mèrit que jo aprecio més d'Adolfo Suárez és que quan estava parlant amb tu, ell se'n baixava al teu nivell i te tratava de tu a tu com si fores un igual a ell. I això te donava la confiança de poder parlar amb un home que davant de tu no se queda damunt de l'escaló. I això jo ho he pensat moltes voltes, sé quin mèrit més gran. Persones que no són res però que van en el coll estirat, te miren per damunt de l'ombro i després resulta que un home com este, que no està en la més alta de totes les instàncies que puguen existir, és capaç de conviure amb tu com un home. I aquest dia, en aquella reunió, Adolfo Suárez va demostrar com és. I això, us ho dic ara, com un tribut a ell.